Avui som a Gironella. Al final del capítol descobrirem un stop fet expressament per porcs senglars. Què dius, hombre? Escolta, quin sortidor tenen aquí a Gironella. Bueno, fa feina ja. No sé qui se li va acudir això. A saber. Si voleu veure els ànecs, si tireu pa, vindran tots els ànecs aquí. Ah, sí? Què es porta aquí? Trossos de pa. Merci, tu. Mira, tirones, tirones, tirones. Tirones! Tirones, tirones! Tirones, tirones! Mica per ells, mica per mi, saps? Tu ets un fric? Lo de les retallades ha fet molt mal. Guaita aquí, per 25 metres, què costava acabar això? És que a més si no ho acabes, llavors tot això altre que mal ha guanyat. Tot aquest quitrà, això no ho pots desmuntar. ¡Despilfarro del bueno! Mare de Déu. No te hagas drama, cariño. A Catalunya hi ha molts camins de carro que van a parar amb una carretera principal. I què? Norma bàsica d'autoescola, camí de carro, carretera principal, s'hi ha de posar un stop, com aquí. Muy bien, bien hecho, sí, sí. Però a l'altra banda, la mateixa carretera C62 de Prats a Gironella, hi han posat un stop pels porcs senglars. Podeu parar a l'altra banda? ¡Alto a la ley! Ah, què són aquests senyals? Tiene que haber una explicación. Pels isars. Imaginem-nos que sóc un porc senglar. Vinc corrent des de dins el bosc. No stop. Este tío está loco. Jo no dic que als porcs senglars no se'ls hagi de posar stops, perquè igual si no hi poséssim res, allò que el porc senglar ben balat i es fot al mig de la carretera i, guaita, el maten. Però si li poses un stop al porc senglar, fot-ho un tros més avall, que aquí hi ha una valla, l'animal aquí et farà l'stop i quan acabi de fer l'stop anirà per incorporar-se a la carretera, xocarà amb la valla. Eso ya es demasiado para mi cabeza. Tanto que ve un tractor, serà un pagès de la zona, aquest segur que es pot explicar. Aquest stop que hi ha aquí a l'altra banda, què hi fa? Res, merci. Tenco, A mí me parece todo bien, porque como yo vivo en la otra punta... Ole tú.